Aquí reposen les cendres de Marcus Junius Brutus, fill de Marcus Junius Brutus i de Servilia. Estimadíssim fill i consol de la seva mare, que es queda sola. Que els déus mans et protegeixin. Has marxat massa aviat i has deixat a molta gent plorant per tu a Roma. Pòrcia també ha mort. Desesperada en saber la notícia, es va suïcidar empassant-se unes brases. No hi ha pitjor dia per una mare que aquell en el que enterra el seu fill. Mai vaig pensar que m'entregarien les teves cendres i encara menys que vindrien de mans d'un assassí com Marc Antoni. No el creia capaç d'un gest com aquest. És d'agrair. La misària amb llàgrimes als ulls va explicar com Marc Antoni va cercar el teu cos entre els milers de morts, com el va embolicar amb el seu millor mantell i el va fer cremar en una gran pira, oferint-te un funeral digne d'un general. És el codi d'honor de les legions. Mai no s'abandona un soldat perquè no sigui menjar pels cucs. No puc dir el mateix d'Octavi. Aquesta rata cruel i traïdora va fer tallar el teu cap perquè fos enviat a Roma i llançat als peus de l'estàtua de Cèsar. Però el cap mai no va arribar. El vaixell que el transportava va naufragar. Vull creure que Neptú, déu dels mars, va impedir que es cometés tal baixesa. Em reconforta pensar que has mort per les teves idees, per les nostres idees. Vas escollir el suïcidi, com ho fa un valent. La fugida hagués estat un gran deshonor per a la nostra família. N'hi ha que maldiuen i menystenen la nostra estirp per haver deslliurat a Roma del dictador. Però hem d'estar molt orgullosos. Tu provens de Lucius Junius Brutus, primer cònsol de Roma i fundador de la República. Ell va destronar el rei Tarquini el Superb, igual com tu vas fer amb Cèsar. Soc Servilia i provenc d'una gran família romana. Soc una dona forta i no li tinc por a la soledat de la bellesa. Sempre he sabut moure'm en el món de la política. Ho vaig aprendre dels meus pares i soc considerada una de les dones més influents de Roma. Si ets astuta i saps utilitzar bé les teves estratègies, et pots convertir en una dona poderosa. En aquests convulsos temps que vivim, algunes hem hagut d'aprendre a sobreviure a l'ombra. Com Fúlvia. Coneixen a Fúlvia? És l'esposa de Marc Antoni, una gran defensora dels ideals de Cèsar i que recolza el seu marit en aquesta cruel guerra que vivim. Tot i que no professem les mateixes idees polítiques, haig de confessar que l'admiro i l'envejo. Ella lluita al costat de la persona que estima. Si Ciceró pogués ressuscitar, podia explicar moltes coses d'aquesta dona. Llàstima que Marc Antoni i ella ja es van encarregar de que no pogués escriure més filípiques sobre ells. Les seves eloqüències podien ser divertides, però sempre molt mordasses. Jo també vaig estimar una vegada.
15 anys tenia quan em vaig casar amb el teu pare. El dia del teu naixement vaig ser la dona més feliç de Roma. T'hi havia donat al meu espòs un fill que portaria el seu mateix nom. Però la felicitat va durar ben poc. I vaig quedar vídua a mans d'aquella qui un dia seuria a la meva taula. Després de la batalla de Mutina, durant les guerres contra Sertori, Pompeu va enviar Gemini per assassinar Brutus. Ja en aquells temps, Pompeu s'havia guanyat el títol de l'adolescent carnisser per l'excés amb què es recreava en la persecució i la tortura dels senadors que estaven assenyalats a la llista de Sila. No tenia pietat de ningú. És curiós com els déus juguen amb el destí de les persones i de vegades són cruels i se n'enriuen de nosaltres. Pompeu va fer assassinar el teu pare. Anys després tu vas lluitar al seu costat i vas defensar el Magne. I ara és mort per haver assassinat César. Sembla un joc cruel. Vaig quedar sola poc temps i em vaig tornar a casar. Aquest cop amb Decimus Junius Silanus, amb qui vaig tenir un fill, que es diu com el seu pare, i tres filles anomenades Júnia, a les que vaig poder casar molt bé. A Júnia prima, amb Isàuric, un antic company del consolat de César. A Júnia secunda, amb l'Èpit, el triumvir. I a Júnia tèrtia, amb Cassius, el teu company a l'assassinat de César. Al mateix temps, César també es va casar i ho va fer amb Cornèlia quan ella tenia 13 anys i ell 17. I van tenir una filla, Júlia, l'única que ell va reconèixer. Estaven molt enamorats. S'estimaven i respectaven molt. En una ocasió, Sila va tractar d'obligar a César a divorciar-se de la seva esposa per les aliances d'ell amb els partidaris de Màrius. Però César s'hi va negar, estimant-se més exiliar-se que no pas perdre-la. Finalment, Pompeu el va perdonar i César va tornar a Roma. Cornèlia va morir anys després per un mal part, igual que li va passar a la seva filla Júlia més tard. I César es va tornar a casar, aquest cop amb Pompeia. Com sol passar amb les unions de l'aristocràcia, aquest va ser un matrimoni polític. Ella era neta de Sila, i d'aquesta manera César apropava posicions als optimates, tot i que mai va deixar de ser un representant dels populares. Va ser un matrimoni marcat per les infidelitats, sobretot de part de César. Tot i que l'episodi i l'escàndol més gran i que els van abocar al suïcidi, al divorci, va ser protagonitzat per Pompeia i Clodi durant les festes de la Bona Dea que se celebraven a casa seva i a les quals només hi podien assistir dones. Clodi es va esmunyir dins de la casa esperant passar una bona estona amb els braços de Pompeia, però va ser descobert per Aurèlia, mare de César. L'endemà tota la ciutat parlava de la gesta de Clodi, uns entre riures i els altres amb por, pensant que els déus podien haver-se sentit ofesos per aquell sacrilegi. Els déus ofesos. L'ofès va ser César, que va haver de tastar l'amarg gust de la infidelitat. Una miqueta de la seva pròpia medicina no li va anar gens malament. César era un home atractiu, intel·ligent, amb una acurada educació, sofisticat, ambiciós, i atreia a tota mena de dones i d'homes. Hi ha un episodi succeït a la seva joventut que ell mai no va reconèixer, però tampoc va negar. Les males llengües deien que havia tingut relacions amb Nicomedes, rei de Bitínia. Però eren xafarderies,
sense fonament i difoses pels seus enemics polítics. César estava enamorat, sí, del luxe, de la reialesa, de l'helenisme, de la cort, però no pas de Nicomedes. Tot i així, va ser un rumor del qual no es va poder desfer mai i que el va perseguir fins a l'últim dels seus dies. En Cornelio Dolabella l'anomenava el rival de la reina. I els soldats, el dia de la desfilada del triomf amb motiu de la conquesta de les Gàlies, cantaven quelcom semblant a César va subjugar les Gàlies i Nicomedes a César. Heus aquí que avui triomfa César, que va subjugar les Gàlies, i no triomfa Nicomedes, que va subjugar César. Eren uns versots castrenses i molt habituals en les desfilades d'aquest tipus, però a César no li va agradar gens que es cantés en públic i encara menys un dia tan important com el del triomf. Es va enfadar moltíssim, però va haver de dissimular. Al cap i a la fi eren els seus homes, els soldats que l'havien seguit fins a la mort en les seves conquestes de nous territoris per Roma. Hi havia també una altra frase, com deia? Sí, ciutadans, guardeu les vostres dones, portem un calb adúlter. El problema de l'alopècia que tenia el tenia bastant acomplexat. De fet, des de que li van concedir l'honor de portar la corona de llorer, sempre l'utilitzava diari i fins i tot se'n va fer fer una d'or i li demanava el tònsor que el pentinés cap endavant per dissimular la calva. El gran home preocupat per l'estètica. Era molt presumit. I a les festes formals i als banquets duia llargues túniques morades amb les mànigues estretes, portava sobre una toga de general triomfant i calçava botes de mitja canya de cuir vermell. Sempre va ser molt excèntric amb el que pertoca al vestuari. Us puc ben assegurar que César gaudia molt de la companyia de les dones, però no dels homes. Durant la seva carrera política va tenir aventures amb moltes dones, de magistrats i grans senadors de Roma. El seu modus operandi sempre era el mateix. Els extreia informació sobre els seus marits mentre eren al llit i els hi jurava amor etern. Després utilitzava la informació obtinguda i no tornava a apropar-se a elles. Recordo a Postúmia, l'esposa de Sulpicius Rufus, a Lòlia, l'esposa d'Aulo Gavinio, a Muqui, esposa de Pompeu, a Tèrto, l'esposa de Crassus. Ah, i no oblidem a les reines. Eunoé, l'esposa del rei Bogut de Mauritània, i l'última de totes, Cleòpatra, reina d'Egipte. Fins i tot hi va haver algun gal que es va atrevir a dir que era fill de César. A mi el que m'estranya és que no hagués mort assassinat abans d'un espòs despitós i gelós. Ai, esclar, totes aquestes aventures les tenia mentre era feliçment casat amb les seves esposes. I naturalment, al mateix temps, jeia amb mi al llit. Sempre tornava als meus braços per explicar-me aquestes aventures sense importància que jo m'estimava més prendre'm com anecdòtiques. La relació amb Cleòpatra, però, va ser diferent. Tot i que jo estic convençuda de que s'hi amagaven interessos polítics al darrere. César volia engrandir la seva influència sobre els territoris egipcis sense haver d'entablar un conflicte que tornaria a portar el dolor i la desgràcia a molts romans. I ella, per la seva banda, volia tractar d'impedir, de totes maneres, que el seu regne caigués en mans de Roma. I per això va insistir tant en la seva amistat amb César i fins i tot ens va voler fer creure que tenien un fill en comú. Però César mai no va caure a la trampa i no el va reconèixer mai. Pobre infeliç.
S'imaginen que l'hereu de César hagués estat un petit bastard d'egipci, fill d'una dona que presumeix de pertànyer a una estirp incestuosa i assassina? Els déus s'haguessin revoltat en els seus altars. Fa 4 anys va visitar Roma i César la va allotjar en una de les seves cases on va romandre fins al funeral del dictador. Les males llengües deien que ho havia fet per tenir-la a prop i així poder recomençar la seva relació amb ella. Fins on va arribar el desvergonyiment de César, que va fer erigir una estàtua d'or de la reina al temple de Venus Genetrix? No els sembla vergonyós? Al llarg de la meva vida he estat unida a una persona a la que mai no he pogut dir espòs. Tothom coneixia la relació que mantenia amb César i jo, i fins i tot en alguna ocasió vaig tenir que enviar els meus esclaus a esborrar els grafitis obscens i les frases grolleres escrites a les parets d'algunes cases de les principals carrers de la ciutat i que feien referència al nostre amor. Ens vam conèixer quan ell tenia 15 anys. Jo feia un temps que estava casada amb Brutus i estava molt ben posicionada en societat. De seguida vam veure que teníem moltes coses en comú. Però jo, evidentment, no anava a trencar un matrimoni que em donava tants beneficis per un noiet que pràcticament no tenia res a oferir-me. Qui havia de pensar que es convertiria en l'home més poderós de Roma? Al cap d'un temps vam iniciar una relació clandestina. Quan ens veiem als banquets teníem que dissimular perquè, tot i que era vox populi, el que no podíem fer era demostrar davant del meu marit el desig que sentíem l'un per l'altre. Sempre que podíem ens veuem en secret i quan no podíem ens escrivíem cartes on la passió era evident. Recordo una nota particularment luxuriosa que li vaig enviar mentre ell era al Senat. Era tan excitant pensar que la llegiria assegut a pocs metres del meu marit i del meu germà Cató. Aquell dia es jutjava la conjuració de Catilina i Cató, creient que es tractava d'una nota en favor del conjurat, li va exigir a César que li donés per llegir-la. Ell es va resistir, al·legant que era la nota d'una mànica, per tant no es podia llegir en públic. Em va explicar que la cara de sorpresa de Cató va ser d'escàndol. Quan se'n va donar compte del seu error, li va llançar la nota a la cara dient: "Té, borratxo!" No se li va acudir altra cosa al meu germà que dir-li borratxo a César, quan tots sabíem que César no bevia. La resta dels senadors estaven perplexos davant de la reacció de Cató i no sabien què és el que estava passant. Ai, Cató. Era molt decorós i havia heretat del seu avi una manera molt avorrida de veure la vida. Sembla mentida que ell i jo fóssim germans de mare. Era tan recte, tan estricte, tan cruel, que de vegades era absolutament impossible mantenir una conversa lògica amb ell. Bé, i així va ser com la nostra relació va sortir a la llum pública. Silanus em va demanar el divorci al·legant adulteri per la meva part, però després va morir al poc temps. Jo, la veritat, em vaig sentir alliberada. I el no dependre econòmicament del meu espòs per mantindre'm, doncs no vaig posar cap problema a la seva decisió. Ai, César sempre pensava en mi i em feia grans regals. En una ocasió em va regalar una preciosa perla valorada amb més de 6 milions de sestercis. Ho va fer per fer-se perdonar per haver trencat el compromís matrimonial que havíem establert entre la seva filla Júlia i Brutus. Hagués estat molt bona unió per les dues famílies i, a més, una ocasió d'estar més a prop l'un de l'altre. Em vaig sentir molt humiliada per aquesta ruptura. Però
Com sempre, les aliances polítiques van pesar més que l'amor. I al final César va prometre la seva filla en matrimoni a Pompeu. Les dones som mercaderia barata i moneda de canvi amb els secrets de la política. Totes, i m'incloeixo, participem en aquest mercadeig d'ànimes. Des de ben petites se'ns ensenya que hem d'acceptar el nostre destí i obeir la decisió de la família pel sol fet de ser femelles. De tota manera va ser un preciós regal, tot i que no va aconseguir el seu objectiu perquè la nutxa em va durar molt de temps. Li tenia molt de pressa en aquella joia. Llàstima que la vaig haver de vendre quan Octavi va proscriure Brutus. Va anar a parar a mans de Cleòpatra. M'han explicat que compra tots els objectes que hagin pertangut a César. Aquesta prostituta egípcia pot portar molts problemes a Roma. Algú li hauria de parar els peus. De tota manera, després d'això, César em va continuar fent molts regals i jo vaig poder engrandir les meves propietats gràcies a ell. També tenia moltes deferències amb Brutus. Se l'estimava molt. I tants eren els seus gestos d'amor que les males llengües van començar a dir que era fill seu. Jo, la veritat, m'agradaven aquests rumors i no els vaig desmentir mai. Al cap i a la fi eren divertits i així la gent, doncs, parlava de nosaltres. Sempre vaig esperar el moment en què César em demanaria matrimoni. Semblava que ell també ho desitjava i, tot i que no mai no havíem parlat d'aquest tema, la meva sorpresa i la meva indignació van ser quan me vaig assabentar que es tornava a casar. I aquest cop amb Calpurnia, 20 anys més jove que ell. Quan em va arribar la notícia de l'enllaç, em vaig sentir enganyada i em vaig tornar boja. Sempre havia pensat que seria l'escollida i que després de tants anys, per fi podríem viure junts, sense que la gent rumoregés de nosaltres i sense haver d'aguantar insults i vexacions al carrer. La decisió de César em va fer molt mal al més profund del meu ésser. Em vaig sentir humiliada i vilipendiada per aquesta decisió. És que potser el nostre no era amor? Quan li vaig demanar explicacions, l'únic que em va saber dir és que era un matrimoni polític i que es casava amb Calpurnia per poder engendrar un hereu legítim. Mentider! Tots sabíem que Calpurnia era estèril. Em va proposar seguir sent amants perquè el seu enllaç no canviava res entre nosaltres. Però sí que ho va canviar. Vaig sentir néixer dintre meu un odi ferotge cap a ell, que es va convertir a poc a poc en set de venjança. Però no podia deixar d'estimar-lo. César havia traït el més sagrat que hi havia entre nosaltres. Seguir estimant-lo em bogeria i vaig caure en una llarga malaltia que em vaig tenir postrada al llit durant molt de temps. No tenia ganes de viure. Li havia consagrat els millors anys de la meva vida i l'havia seguit en totes les decisions que m'ha explicat sense qüestionar-me res. Vaig passar per l'humiliació d'un divorci per adulteri. Em vaig enfrontar al meu germà Cató per ell. I com ho pagava? Amb la traïció. Oh, que ingrat que va ser. És que potser els meus llaços familiars i la meva fortuna eren suficients per alimentar la seva ambició? Van començar les guerres civils entre Pompeu i César, però la meva posició al respecte havia canviat. Fins aleshores jo estava cegada per l'amor. Per ara estava per la venjança. César sempre va protegir Brutus, que va prendre partit per Pompeu, lluitant amb el suport dels optimatis i de Cató. Ell va donar una ordre als seus soldats de que en cas de capturar-lo el portessin a la seva presència lliurement.
i en cas de negar-s'hi que el deixessin marxar sense cap càstig. Després de la derrota de Pompeu a Farsàlia, César va perdonar Brutus i li va concedir el govern de la Gàlia Cisalpina i la pretura urbana. Estic convençut del que va fer per entendre el meu cor, però era impossible. No es poden estovar les pedres. El dia 26 de gener de fa 2 anys, durant el festival llatí als Monts Albans, el Senat va permetre a César d'entrar a la ciutat amb les seves tropes per a una ovació, una processó triomfal. Durant la desfilada, el poble el va aclamar com si fos un rei i fins i tot se li va arribar a oferir una corona. Això no podia ser. Havíem arribat al límit. És que volíem tornar a l'època dels Tarquinis. Estàvem disposats a que el poder recaigués sobre les mans d'un sol home i que el Senat acabés desapareixent com havia passat feia 500 anys. Estàvem d'acord amb tenir un dictador perpetu després de saber tot el mal que Sila li va fer a Roma. No, no ho anàvem a consentir. Havíem d'actuar ràpidament. César marxava el 18 de març i trigaria en tornar a la ciutat. Ens vam reunir de manera clandestina per concretar les accions a perdre i no deixar res per lligar. La reunió es va prendre a casa meva i en ella va assistir Pòrcia, Brutus, Cassius i la meva filla, Iúnia Tèrbia. Vam decidir que el millor dia era el dia 15, els Idus. Aquell dia se celebrava la festa d'Anna Perenna i la multitud que hi hauria pels carrers ens ajudaria a passar desapercebuts. En aquesta data el populatge surt de Roma i acampa la via Flamínia per emborratxar-se i mantenir relacions sexuals sense que ningú els hi pugui retreure les seves accions. Pensàvem que així estarien ocupats en altres coses i no estarien pendents de la reunió que el Senat tenia establerta per aquell dia. Al començament Brutus no estava massa convençut, però finalment va decidir liderar la conjura amb Cassius. Finalment, 60 senadors es van unir a la nostra causa. Alguns van intentar avisar-lo, però César va desoir els consells. Quan ell va arribar al Senat, tots van amagar les seves dagues per no aixecar sospites. Treboni va apartar Marc Antoni del costat de César i aquest va entrar acompanyat d'alguns senadors. En aquells moments, Cimbra li va descobrir una espatlla estirant de la toga. Era la senyal. Els conjurats es van llançar sobre ell, que va intentar defensar-se amb el seu punxó. Fins a 23 punyalades el van fer caure als peus de l'estàtua de César. Per la ferida mortal la va executar Brutus, aquell a qui ell estimava com un fill. Estic convençuda que va ser la que li va fer més mal. Amb el seu últim alè, César va estirar de la toga ensangonada i va tractar de tapar-se la cara. Imagino que no volia que el vegessin així, tan indefens. La seva sang omplia el terra, juntament amb la d'alguns senadors els quals ell havia ferit en tractar de defensar-se. Alguns van relliscar en aquella sang i van caure al costat del cos. D'altres van sortir corrents del recinte, aterrats per la imatge que acabaven de veure. Iúnia, Pòrcia i jo esperàvem nervioses les notícies que venien del carrer. Una sensació estremidora va recórrer el meu cos i vaig sentir com si un punyal se'm clavés enmig del pit. Ara els daus ja estaven llançats. No hi havia escapatòria i tots teníem que fer front a les conseqüències dels nostres actes. En aquell moment no vam pensar que amb aquell gest iniciàvem una cruel guerra civil, que moririen moltes persones innocents, alienes completament als secrets de la política i a les nostres ànsies de poder.
Els conjurats es van dirigir al Capitoli, tocats amb el Peleus, que simbolitza la llibertat dels esclaus, per parlar a la multitud que s'amuntegava davant d'ells. Però el poble estava molt alterat i la xusma va començar a increpar-los. Tots estaven molt nerviosos i no sabien ben bé què fer. Finalment van decidir sortir corrents del recinte i es van atrinxerar a casa meva per prendre decisions de futur. Marc Antoni i l'Èpid van acordar simular una conciliació i Antoni es va reunir en privat amb nosaltres per concretar el nostre futur i com actuar davant del Senat. Que ingenus i estúpids vam ser. Com vam caure a la trampa. El cadàver de César va ser transportat a casa seva pels mateixos portaviteres que l'havien dut al Senat. Quan Calpurnia va veure el cos inert cobert per la toga ensanguinada, no va poder reprimir els plors, els laments de dolor. Mentrestant, a casa meva i davant de la soledat de la nit, jo també vaig plorar, vaig cridar, em vaig esquinçar els vestits i vaig arrencar els meus cabells com si fos la vídua, una vídua culpable de la mort del seu espòs. 3 dies més tard es va celebrar el funeral. Calpurnia destacava d'entre la multitud. Vestia de dol, sense joies i amb els cabells sense recollir. Era una imatge que impressionava. César va ser portat en processó a la rostra i un gran seguici anava amb ell. Quan Calpurnia va ensenyar a la multitud la toga ensangonada, es van sentir plors, laments de dolor i peticions de justícia per part d'alguns exaltats. La meva ànima es trencava i no podia parar de plorar. On era el meu orgull en aquell moment? On? Els meus sentiments de dona van passar pel davant dels de conjurada. Però el pitjor vindria amb el discurs de Marc Antoni. Quan l'herald va anunciar des de la tribuna que el successor de César era Octavi i va recordar el jurament de protegir la vida del dictador que havien fet tots els senadors, el poble es va posar en contra dels assassins, considerant que havien faltat a la seva paraula. Després es va llegir el testament de César, en el qual ell legava al poble els jardins al costat del Tíber i 300 sestercis per cada ciutadà. Després d'aquestes paraules i del discurs que Marc Antoni va dirigir a la multitud, el poble va perdre el control i va impedir que s'emportessin el cadàver al camp de Mart. Volien que fos incinerat allà mateix, al cor del fòrum. Van portar fustes, mobles i fins i tot els seients dels magistrats van ser arrencats i llançats al foc. Els soldats hi tiraven les seves armes i les dones les seves joies. Tot allò que podia cremar a Roma va ser utilitzat per construir la pira funerària més gran que jo havia vist. Mentre es mirava les flames, jo vaig començar a recordar els moments feliços vivits amb César. Els somriures, les anècdotes, els nostres racons favorits. Un gran dolor em va esquinçar l'ànima. I per un moment vaig oblidar els motius pels quals l'havíem assassinat. Maleïda contradicció que no em deix descansar des d'aquell dia. La pira va estar cremant durant 3 dies i fins i tot els estrangers li van retre honors segons els seus costums. Després, aquella mateixa multitud va saltar les nostres cases, les llars dels conjurats. Vaig passar molta por. Més tard tot es va desmoronar i Marc Antoni va jurar venjança. Han passat 2 anys des d'aquell dia i sembla que faci molt més.
Alguns diuen que la meva participació a l'assassinat de César va ser l'acte de venjança d'una dona enamorada i traicionada per l'home que estimava. No ho crec pas. Va ser un acte de pur amor a Roma. Però em vaig equivocar. César, jo et vaig maleir per tot el mal que em vas fer, però tota aquesta maldat s'ha girat en contra meva. Pompeu i César, ells van tenir la culpa de tot. Avui davant de les teves cendres he entès el dolor que comporta la mort d'un fill. Ara entenc les dones que s'arrenquen els cabells i s'esquincen els vestits de desesperació als carrers de Roma. He vist mares cridant de dolor en rebre les notícies del front de batalla i comprendre que mai més no tornaran a veure els seus fills. Em sento tan identificada amb elles. Tant odi entre germans, amics, companys, tan joves amb tota la vida pel davant, cegada pels ideals de dos homes. De debò val la pena veure com el nostre poble es desmorona. Avui, amb les teves cendres entre les meves mans, he comprès la barbàrie a la que ens han dut els nostres actes. Jo vaig provocar el desastre. Jo et vaig animar a assassinar César i a començar una guerra sota el pretext d'una pretesa justícia. Jo sóc la culpable de totes aquestes morts, inclosa la teva. Mai no em podré perdonar l'haver-te espitjat a prendre una decisió que va canviar la història de Roma. Ara poques coses queden per fer. A Roma tots són records. Tants en moren aquesta guerra que gairebé no em queden amics. Ciceró, Cató, Cassius, tots han marxat. Àticos m'ha ofert una de les seves viles i crec que em retiraré allà, lluny de la gran ciutat i del soroll. Hem perdut. Comença una nova era i no estic convençuda de que sigui millor que la que deixem enrere. No me'n refio d'Octavi. Potser vam anar massa lluny i vam assassinar la persona equivocada per bé de Roma. No ho sé. La República es desmorona i jo no vull veure el seu final. Brutus, espera'm. I si veus César, digue-li que sempre i malgrat tot l'he estimat. Ho ha de fer.